Bon dia. Volia agrair l'oportunitat d'estar avui aquí representant la part de la recerca que es fan allà. El nostre grup de recerca té tres línies principals. Una és la sepsis greu, l'altra és la pneumònia comunitària greu i la tercera és la pneumònia al ventilat. I a mi em van demanar inicialment que jo presentés el que s'ha conegut com la Tarragona Estratègia a nivell internacional. Gràcies a això jo formo part del comitè que està actualitzant les guies de la Infectious Disease Society of America i American Thoracic Society pel maneig de la pneumonia hospitalària i la healthcare associada a pneumonia. Però a mi em va semblar que per una reunió com avui, seguint el guió que se m'havia demanat i per mostrar alguns dels valors que alguns dels anteriors ponents han mostrat, probablement parlar de prevenció de la pneumonia en el ventilat podia ser força més il·lustratiu. I, per tant, jo em referiré a una idea que ha acabat amb aquest disseny. Seguiré estrictament el guió que se m'ha demanat i el plantejament és molt senzill. Actualment els microorganismes són molt populars, els mitjans de comunicació molt més als països anglosaxons, però també en els mediterranis, desperta força interès. I treballar, tenir l'oportunitat de treballar amb malalt crític dona diferents oportunitats. La pneumonia en el ventilat jo penso que és inevitable, però sí que es pot reduir i és molt important no sol pel seu impacte amb la mortalitat, sinó també per raons ecològiques. Més de la meitat de les prescripcions antibiòtiques de tractament amb UCIs mèdiques són per aquesta indicació. I després no oblidem que en els que sobreviuen precisament incrementa l'estada, els dies de ventilació mecànica i finalment amb un estudi molt gran que vaig tindre l'oportunitat de realitzar amb una base de dades americana, el cost és extraordinari. Aquest és un altre dels estudis que nosaltres liderem, forma part del projecte de l'Aliança per la Seguretat del Malalt, es diu Projecte FADO, i han participat o estan participant, ara estem en la fase 2, 12 hospitals de Catalunya. És interessant veure com un paquet de mesures que correspon molt aproximadament a les mesures recomanades per un comitè europeu multidisciplinari que es publicarà properament, tenen un efecte divers sobre reduir la pneumonia al ventilat. I són mesures que requereixen treball multidisciplinari, que impliquen a l'infermera, que impliquen a tots els que estan al redor del malalt. Però quan van fer els tres primers mesos de seguiment, les dades objectives eren tristes i és que en el promig dels 12 hospitals el compliment de les mesures apenas és un de cada tres malalts, malgrat els esforços educacionals que se'n van fer. I això és raonable perquè les infermeres no ho poden fer tot i els que treballem en una UCI sabem de la complexitat d'aquests malalts i també sabem que el més senzill és el millor. Aquest és un resum de la fisiopatologia de la pneumonia al ventilat. Petites microaspiracions de secrecions que s'acumulen per sobre el pneumotaponament van entrant, provoquen una reacció inflamatòria i després, i aquí ve l'oportunitat, hi ha un biofilm al rededor del tub endotraqueal que no és fàcil d'erradicar, que persisteix inclús després del tractament. I aquí és on es va plantejar la hipòtesi de que incorporar la plata
capital, que és l'hospital del que tenim més a prop, aquest hospital de Vic, en aquest moment, l'hospital de la Generalitat, el Xavier Corbella, que avui em dedica per fer una tasca de gestió, i la veritat és que van trobar uns excel·lents partners per fer les estudis. Jo només entendré en detalls tècnics, penso que no és l'audiència que toca donar característiques tècniques, i sí que mostraré algunes dades visuals. Per exemple, la diferència en el model amb animals entre el que és el punt de plata i un punt de plata refereix al punt. I aviat no es pot una prevenció de les pneumònies, sinó també de l'elecció que va ser una, probablement per la peça inflamatòria de la plata. A l'estudi en fase 2 es va trobar que hi havia un retrat de la comunicació de la superfície de tot el tub i que hi havia diferències estadísticament significatives per múltiples característiques com el percentatge de comunicació per mitjans d'informació o la comunicació amb els mitjans materials. Aquesta és una gràfica que tinc cap a l'ella que mostra les diferències d'evolució entre les dues branques. I nosaltres vam concloure que efectivament això funcionava i era segur, que reduïa la càrrega bacteriana, que reduïa la colonització i que això no era només d'interès mèdic, sinó perquè també referia a la vida bacterial. Òbviament no tenia tan any molt grau per dir en harmonia i jo no es va ensenyar a l'estudi de fase 3 a partir de les dades que vam publicar en el CEAN a fase 3. La validació, per tant, correspon a l'anàlisi d'estadi, com he dit, s'ha ocupat una mostra àmplia de tots els casos dels Estats Units. Aquí el primari point era l'anemonia confirmada microbiològicament i després hi havia una sèrie de objectius secundaris, sobretot relacionats amb costos i sistemes d'anàlisi. Es van reclutar prop de 2.000 malalts, es van reutilitzar de forma similar a problemes. I és interessant veure que la majoria de les històries es concentren en els projectes d'oncologies. Jo penso que això té molt interès de cara a com hem d'utilitzar les mesures de prevenció. En segon lloc, es va confirmar les diferències estadístiques significatives, en aquest cas de pneumonia confirmada microbiològicament entre el grup amb plata i el grup amb tubus estàndard, i és interessant veure que no hi havia una discriminació a favor de determinats microorganismes, sinó que aquells que més em preocupen, que particularment són Staphylococcus aureus, pel problema de la resistència a la meticil·lina, Pseudomonas aeruginosa, que és el que està associat a més mortalitat per la seva virulència i per efectes de fenotip i de maneig d'antibiòtics a Acinetobacter baumani, tots tres tenien importants disminucions amb la seva incidència. Finalment, quan intentem veure quin és l'impacte que aquestes dades tenen a la pràctica clínica, doncs com deia, si veiem que 8 de cada 10 malalts són extubats dins dels primers 8 dies, amb aquest subgrup de malalts la reducció d'episodis de pneumonia en el ventilat és aproximadament la meitat. La FDA ha aprovat recentment la indicació d'aquest nou tub per a l'utilització clínica en els Estats Units. La EMEA en aquest moment està en fase d'avaluació del producte i, per tant, les meves conclusions, m'agrada cenyir-me el temps que em donen, és que el tub endotraqueal cobert de plata s'associa a una reducció significativa de les pneumonies associades a ventilació mecànica, que això en traiem benefici amb els microorganismes més problemàtics com els no fermentadors i Pseudomonas aeruginosa i que l'impacte principal és durant els primers 10 dies, el qual és bo perquè permet generalitzar-lo a la majoria de la població que estava intubada. I jo voldria finalment recordar que si estic aquí és només representant a un grup i a una institució i que això s'ha aconseguit mitjançant la col·laboració primer d'un equip assistencial on cal la implicació d'infermeres, de metges, de farmacèutics i altres professionals, que després hi ha al costat un equip financiat
en aquest cas amb persones de la Rovira i Virgili, amb persones de l'Institut de Recerca, amb persones del Ciber i amb altres, amb aportacions privades d'algun dels assajos que es fan, i que a mi em sembla que és un bon exemple per mostrar el que s'ha demanat i per destacar la importància de la col·laboració i de la sinergia entre diversos centres i diversos professionals. Moltes gràcies.